Petjada catalana. Històries de catalans que han deixat petjada, indrets del món en petjada catalana. Ruta per l'exili austriacista de Viena. Amb la desfeta de 1714, la signatura del Tractat d'Utrecht i les represàlies de Felip V s'iniciava l'exili de moltes de les persones que durant la Guerra de Successió havien lluitat al costat de Carles III, el candidat austriacista. 3 segles després és possible seguir la petjada d'aquest exili a la capital imperial a través d'una ruta que comença a l'església de la Mare de Déu de la Mercè. Consagrada el 1724, és l'únic vestigi de l'enderrocat Hospital dels Espanyols, que va atendre exiliats peninsulars en acabar la Guerra de Successió. El següent punt és el monestir de Montserrat, que fou punt de trobada de la comunitat d'exiliats peninsulars. Un altre punt de trobada va ser el convent dels Trinitaris Descalços o Espanyols Blancs, on hi ha enterrats, entre d'altres, Francesc Berardo, darrer ambaixador dels catalans davant de la cort imperial vienesa fins a l'any 1714, o Miquel de Ramon i Tort, tinent mariscal de l'imperi. L'església dels benedictins escocesos és el següent punt de la ruta dels exiliats. Aquí va ser enterrat Ramon de Vilana Perles, capità de la Coronela de Barcelona, que esdevindria secretari d'Estat a la Cancelleria vienesa i promotor del Consell d'Espanya, Spanish Rat, ubicat al Palau Caprara. Vilana Perles va viure a la Corbelischen Haus. Altres localitzacions de la ruta són l'església dels franciscans menors, on hi ha enterrades personalitats de l'exili com Antoni Desvalls de Vergós, marquès del Poal, o la catedral de Sant Esteve, on hi ha enterrat el coronel Eudald Mas, entre d'altres. Enterrat a l'església de Santa Maria Rotunda hi ha Francesc de Castellví, autor de les narraciones históricas desde el año 1700 hasta el año 1725, obra cabdal per a l'estudi de l'exili austríac català. A l'església dels Caputxins es troba la cripta imperial dels Habsburg. El sarcòfag de l'esposa de l'emperador Carles VI, l'arxiduc Carles dels catalans, es reprodueix l'arribada en vaixell de la que va ser anomenada Reina dels Catalans al port de Barcelona. Finalment, Ramon de Vilana Perles, des de la seva posició com a secretari d'Estat, va persuadir l'emperador perquè vestís la biblioteca de la cort, amb la que amb el temps acabaria convertint-se en la majestuosa Biblioteca Nacional. Molts exiliats il·lustres van contribuir en el fons fundacional de la biblioteca. Podeu trobar més informació d'aquesta empremta i moltes més al mapa de Petjada Catalana i al web petjadacatalana.cat.